Quan tractem de descriure un objecte, ho tenim molt clar. Si mostre, per exemple, esta imatge i vos pregunte «Com és?», doncs és un arbre, alt, gran, verd i marró, pesat. Utilitzem els adjectius, però què passa quan el que descrivim és un so? Apareix un dels elements més importants de la música, a partir del qual sorgeix tot. Parlem de les qualitats del so. Pensem per un moment en aquest so. Com podem dir que és? Fort? Llarg? Totes aquestes característiques les podem recollir en 4 grans grups, que formen les diferents qualitats del so. Per una part, tenim la durada. Gràcies a aquesta, sabem si un so és llarg o curt. Per exemple, este sabem que és llarg i este altre curt. I si estem parlant de sons llargs i curts, quin és l'element de la música que utilitzem per a representar la durada? Això és, les figures musicals. Així, apareixen des de les redones, amb una durada de 4 pulsacions, fins a les blanques, negres, corxeres i semicorxeres. El segon element és la intensitat, perquè no sona igual la meva veu així que així, veritat? Aquesta qualitat ens fa reconèixer els sons forts i suaus, però en música utilitzem les dinàmiques per a descriure la intensitat. Així podrem dir que un so és pianissimo o fortissimo, depenent del volum en el que sona. Per altra part, trobem l'altura. Gràcies a aquesta qualitat, distingim entre els sons aguts i greus. I com se reflexa en la música? Amb el pentagrama. Així apareixen les notes de l'escala musical, ja que quan més alt és el pentagrama, més agudes, i quan més baixes, més greus. Passa el mateix amb els instruments. Pensa en un trombó de vares o en una flauta d'èmbol. Quan més baixa la vara, més greu. Per últim, trobem el timbre. Però no hem de confondre amb el timbre de casa. Tanquem els ulls i escoltem. Saps què era? Doncs ho podem saber gràcies al timbre, perquè cada so té una característica que ens permet reconèixer-lo, igual que sabem qui ha parlat soles escoltant la seva veu o identifiquem un instrument per la seva sonoritat. I gràcies a aquesta qualitat és com s'organitzen les orquestres, bandes i grups de música. Doncs ara que ja coneguem el punt de partida amb les qualitats del so, és moment d'aprofundir en els diferents elements de la música, però el coneixerem al pròxim vídeo. Fins prompte!